algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix. I tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Hola, estimats amics i amigues. Estem una altra vegada aquí, a la nostra trobada radiofònica, per tractar junts de superar el dolor, l'angoixa, la desesperança, intentar veure que després de la finestra trencada està el sol, que després de la nostra experiència desagradable podem trobar l'espurna de vida. Benvinguts, sóc Alicia Catalán i benvingut també al nostre amic Daniel Moreno. Ell ens va acompanyar en els programes anteriors fent-nos veure l'escletxa de llum que hi ha darrere de la nostra finestra tancada i tractar d'il·luminar la nostra ment amb la llum que desprèn la Bíblia. Benvingut, Daniel. Moltes gràcies, és un plaer estar aquí amb vosaltres. Al programa anterior vam veure algunes teories sobre el que hi ha després de la mort. Vegem ara més de prop el que diu la Bíblia sobre aquest tema. Segons la Bíblia, què passa exactament quan morim? Va el nostre esperit a algun lloc? Existeix vida sense un cos? Doncs per saber què passa quan ens morim, hem de saber què passa quan vivim. Recordem que la vida està formada per pols de la Terra, més la intervenció divina a través del seu alè de vida. I això forma un ànima, forma una persona, forma un ésser vivent. Llavors, des del moment que l'alè de vida, que no deixa de ser l'energia motora de les persones i els animals, deixa de formar part de la persona, senzillament deixem d'existir. No existeix vida sense un cos. Aquí ens allunyem dels conceptes filosòfics de l'ànima separada del cos o del cos separat de l'ànima. I la Bíblia, en aquest sentit, és molt clar. Per exemple, el Salm 146, verset 3 i 4, diuen clarament que no confieu en els poderosos homes incapaços de salvar perquè quan expiren tornen a la terra i aquí dies es fan els seus plans. O Eclesiastes 9:5 que diu clarament almenys els vius saben que han de morir mentre que els morts ja no saben res i tampoc poden esperar res perquè el seu record s'ha esborrat. En d'altres paraules, si estem vius, tenim l'esperança. I aquesta és l'essència. M'agrada molt el Salm 115 quan diu clarament que no són els morts els qui lloen al Senyor, ni els qui baixen al silenci del sepulcre. Els qui beneïm al Senyor som nosaltres, des d'ara i per tots els segles. Aleluia. És a dir, els millors homenatges en vida. I què passa amb els àngels o amb Déu? Tenen cos? Aquí entrem en un tema complex perquè nosaltres som éssers humans, éssers de carn i os i éssers en tres dimensions en aquest món. La Bíblia diu clarament que existeixen realitats diferents. Per exemple, a 1 Corints, capítol 15, versets a partir del 39, diu que existeixen cossos celestials i cossos terrenals, però els del cel resplendeixen d'una manera i els de la terra d'una altra. Parla de, bueno, del sol, la lluna, dels estels, etc. Però ho associa amb la resurrecció dels morts. Diu, se sembra un cos incorruptible, ressuscita un incorruptible. Se sembra un cos sense honor i es ressuscita gloriós. És sembrat feble i ressuscita ple de força. És sembrat un cos terrenal i ressuscita un cos espiritual. Perquè així com hi ha cossos terrenals, també hi ha cossos espirituals. És a dir, és una realitat perfecta, sense pecat, aquella a la que aspirem, però mentrestant sabem que vivim en un cos fal·lible, subjecte a molts tipus de problemes que patim diàriament. I què és la resurrecció, segons la Bíblia? Senzillament, la resurrecció és tornar a la vida, tornar al projecte original. M'encanta perquè Déu és l'autor de la vida. El mateix Jesús va dir, escolteu, vingut perquè tingueu vida i vida abundant. Vida sense límits. De fet, Déu ha posat eternitat als nostres cors, com diu Eclesiastes capítol 3. Llavors, la resurrecció senzillament és la supervida, el fet de poder viure sense els límits temporals d'aquesta terra. I quan tindrà lloc, això? Doncs la Bíblia és molt clara quan enfoca l'esperança a la qual estem cridats.
De nou us convido a que agafeu les vostres bíblies, aplicacions mòbils, allò que vulgueu, i em seguiu. Si aneu a 1 de Corints, capítol 15, versets del 50 al 58, són textos que moltes vegades en cerimònies fúnebres no deixen de ser un crit a l'esperança. És com una orientació perquè no ens falti mai justament aquesta proposta divina. Diu clarament, no, escolta, aquest cos de carn i sang no és capaç de posseir en herència el regne de Déu, perquè un cos corruptible no pot heredar la vida incorruptible. I mireu el que diu. I ara us vull revelar un designi secret. No tots morirem, però tots serem transformats. Serà un instant. En un instant, en un obrir, tancar d'ulls, el so de la trompeta final, la trompeta sonarà i els morts ressuscitaran incorruptibles. I nosaltres, Pau, era com que s'incloia en aquesta esperança. Ell formava part, en esperança, justament d'aquest pla. Però nosaltres serem transformats, perquè aquest cos corruptible s'ha de revestir d'allò que és incorruptible i aquest cos mortal s'ha de revestir d'immortalitat. Això és justament l'esperança que ens proposa la Bíblia, justament el fet de que la mort té els dies comptats i Déu tornarà a restaurar la vida eterna al seu degut temps. I com podem relacionar Jesús amb el tornar a la vida després de la mort? És impressionant això, oi? Perquè, clar, la nostra esperança es basa en un Déu que és creador, que a l'Antic Testament va acompanyar el seu poble en tot el projecte salvífic i que especialment es va fer carn, es va fer ésser humà, va tocar de peus amb la nostra realitat. I a partir d'aquí, no només va viure la nostra vida, sinó que va passar, per dir-ho d'una manera, la mort eterna per cadascun de nosaltres, i el més meravellós de tot és que va ressuscitar. I justament aquesta resurrecció sobrenatural, basada en centenars d'evidències bíbliques e històriques, aquesta és l'esperança a la que Déu ens crida. M'agrada molt 1 de Tessalonicens, capítol 4, versets del 13 al 17, quan diu, escolta, germans, volem que sapigueu què serà dels qui han mort, perquè no us entristiu com fan els altres els qui no tenen esperança. La veritat és que tinc el privilegi de servir com a capellà d'una residència de gent gran, i la veritat és que el tema de la mort continua sent un tema complex. Per això m'encanten aquestes paraules que parlen precisament d'esperança. És a dir, tal i com creiem que Jesús morí i ressuscità, també creiem que Jesús s'endurà amb Jesús els qui han mort amb ell. D'acord amb l'ensenyament del Senyor, us diem que nosaltres, si encara quedàvem en vida quan ell vindrà, no passarem pas al davant dels que hauran mort, és a dir, tots junts, tots a la vegada, perquè a una senyal de comandament, al crit d'un arcàngel i al so de la trompeta de Déu, el Senyor mateix baixarà del cel, i els qui han mort en Crist ressuscitaran primer. Llavors, els qui de nosaltres quedem en vida serem enduts juntament amb ells en els núvols i pels aires anirem a l'encontre del Senyor, i així estarem amb ell per sempre. No ens oblidem mai d'aquesta promesa, no ens oblidem mai de mirar a l'horitzó adequat, especialment quan ens toca afrontar aquestes situacions tan complicades. Aleshores, la resurrecció de Jesús, així com la de Llàtzer o la filla de Jairo, o el fill de la viuda de Naïm, els que ell va ressuscitar, són una garantia de la nostra pròpia resurrecció. Jo n'estic convençut. És a dir, la resurrecció de Jesús és l'essència de la nostra esperança, i les diverses resurreccions de les que Jesús va formar part, és a dir, de les que, en les que Jesús va intervindre, precisament van en aquesta direcció. I m'agrada molt com Jesús ho enfocava. Lluc, capítol 8, 52. Tots ploraven, feien plans per ella, però Jesús els digué, no ploreu, no ha mort, sinó que dorm. I quan Jesús parlava del seu amic de l'ànima, diu, Llàtzer, el nostre amic, s'ha adormit, però vaig a despertar-lo, amb claredat. I això es pot extrapolar a les paraules de Joan, capítol 5, verset 28, quan diu, no s'estranyeu d'això, ve l'hora quan tots els qui són als sepulcres sentiran la seva veu. Això m'il·lusiona, perquè jo també tinc éssers estimats descansant en el Senyor, i tinc moltes ganes de veure'ls, i crec que és una esperança viva, real, basada en evidència i confiable.
Moltíssimes gràcies, Daniel, per acompanyar-nos en el programa d'avui i explicar-nos tantíssimes coses. Certament, hem d'estudiar més la Bíblia si volem tenir respostes encertades sobre la mort. Crec que avui hem pogut gaudir d'un programa molt aclaridor sobre què hi ha darrere de la mort. El proper dia aprofundirem encara una mica més i parlarem d'aspectes molt populars envers la mort i l'estat dels morts, que ens prenen amb alegria, però que duen perills darrere seu. Aquí ho deixem per avui. Tenim esperança. Tornarem a veure els nostres estimats quan Crist torni. La mort, estimats amics i amigues, no és un adéu, és un fins després. Mentrestant, recorda, no deixis de ser amable amb tu. No podem desmaiar, no et rendeixis. Després de la nit, el sol tornarà a sortir. No tanquis els ulls, no t'enfonsis o no podràs gaudir-ho. Ens trobem en el proper programa, amics. Fins aviat. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.